Hola, sóc l'Humà i ara us explicaré el meu llibre que es diu Els acudits més estrenàtics, d'en Jerónimo Stilton. No se sap qui els ha escrit. Està il·lustrat per en Giuseppe Ferrario i editat per l'Estrella Polar. Va d'acudits, és molt xulo i us el recomano. M'ha agradat molt i et distreus molt. Moltes gràcies per escoltar-me i fins una altra!